Senyors passatgers, no passeu comptes a arribar d'hora perquè tenim un bon Cristo. Au! Au, veus, ja te vaig dir que sortir de pont cap a Madrid no era cap bona idea. El pont de Inmaculada Constitució és sagrat, aunque llevamos más retraso que el metro en día de lluvia. Quan jo sigui president, no lloverà. Vinga, poseu-vos tranquils. És que, Xisco, no sé com m'has pogut convèncer per anar de cap a Madrid. Jo a Espanya no hi tinc cap feina. Només he anat un pic a Madrid. Ah, quan? El dia que vaig anar a veure el musical de Hoy no me puedo independizar. Senyors passatgers, el vol 971 destinació a Madrid sortirà d'aquí una estona. Ja vos direm coses. A por ja fum! Però això és una vergonya. Què vol dir d'aquí una estona? En llenguatge balear, una estona són 17 minuts i 15 segons. Disculpau les molèsties. Mal vos estampassen. Vinga, no entra per la porta d'en bar, que les encimades sempre donen problemes. Vos deixa passar, mestre. On aneu? Vos heu de llevar tot això. Vos heu de llevar el cinturó, el rellotge... I totes aquestes qüestions. Sí, ja ho sé, com sempre. Ja has aquí el cinturó, aquí tens... Antic, súbete los pantalones que se te verán todas estas cuestiones. Heu sentit lladrar? No. És que jo, quan tinc temps lliure, faig de ventrívol. Toma, moreno! I que contentot. Alto, ha pitat. No ha pitat perquè són jo que he fet en la boca de ventrívol. Pip, pip, xucu, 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 ¡Chucho!